como antes, ¿no? Porque antes solamente la corrida de toros, flamencos, los gitanos, eso era todo lo que representaba España. Pero ya se da cuenta de que España es un país moderno, industrial, como Japón más o menos. Entonces hay más interés, pero serio, ¿no? Para captar bien. Esto es como lo que pasó con Japón. Antes geisha y Fuji era todo lo que representaba Japón, pero ya no es así, ¿no? Y así que yo creo que todo eso es positivo. Jo crec que aquest interès ve, en primer lloc, del turisme i també dels negocis. Així hi ha més contacte i, per tant, més curiositat. La raó de l'interès pot ser de moltes menes, diferent en cada cas. Però jo crec que una raó important és que molts artistes catalans són molt coneguts i apreciats al Japó, ja fa temps. Per exemple, Antoni Gaudí, Joan Miró, Salvador Dalí, Pau Casals, també Picasso, tot i que no va néixer a Catalunya. Antonio Gaudí, あるいはジョアン・ミロ、ホアン・ミロですか、ジョアン・ミロ、あるいはサルバドル・ダリ、あるいはパブロ・カザルス、あるいはもう少し広くとってみればパブロ・ピカソももちろんカタルーニャ・バルセロナと深い関係のある画家でありますし。La projecció exterior de Catalunya, tant de cara al Japó com de cara a tot el món, l'han potenciat aquest segle, sobretot els artistes plàstics. En el cas japonès, en els últims anys, això s'ha concretat en un nom: Antoni Gaudí. Fa un parell d'anys, una marca de whisky va escollir unes imatges de la Sagrada Família pels seus anuncis de televisió. Els japonesos en van quedar sorpresos. Immediatament, una marca de material electrònic va endevinar que aquesta fascinació era profunda i va continuar amb la Sagrada Família com a motiu publicitari. Un grup japonès, Tulip, va dedicar una cançó a Gaudí i la va cantar en directe, via satèl·lit, des de Barcelona, fa una setmana, davant una audiència de gairebé 40 milions de persones. Gaudí ha creat un veritable boom al Japó i és l'objectiu de les omnipresents càmeres fotogràfiques dels japonesos que venen a Barcelona. Els japonesos tenim de sempre curiositat per les coses noves, per les coses que no coneixíem. En aquest sentit, molts japonesos hem sentit curiositat per Espanya. En els últims temps s'ha produït un veritable boom Gaudí, i això pot ser perquè la majoria de nosaltres consideràvem Gaudí exòtic. Tot plegat va començar amb un coneixement una mica superficial, però ara
hi ha molta gent que va a Espanya i comença a preguntar-se qui és realment Gaudí, no en la superfície, sinó profundament. Com passa en el cas de Gaudí, l'exotisme és probablement una de les raons de l'atracció dels japonesos per Catalunya. La celebració del dia de Sant Jordi al Japó ha jugat fort aquesta carta. Els gegants de Sallent semblaven a Nagoya o a Yokohama una cosa extremadament insòlita i han esdevingut una de les màximes atraccions de les fires de Sant Jordi a la japonesa. Més d'1,5 milió de persones han acudit aquesta setmana als actes que s'han celebrat a les 7 ciutats més grans del Japó per celebrar el Sant Jordi's Day. Més de 300 milions de iens, gairebé 250 milions de pessetes, s'han gastat els organitzadors en la promoció de les fires de llibres i de roses. Ha estat, evidentment, una organització a la japonesa, amb carretades de prospectes, anuncis i activitats. Els llibreters han recomanat 110 títols per l'ocasió. A les places públiques i els carrers comercials de Tòquio, Nagoya, Sapporo, Yokohama, Osaka, Fukuoka i Sendai s'han muntat parades, sovint amb la bandera catalana, mentre les televisions transmetien en directe les actuacions dels gegants, dels concertistes de guitarra o simplement dels cantants moderns japonesos que els organitzadors feien servir d'atracció. En alguns moments va semblar que la pluja impediria una concurrència acceptable de públic en aquest primer Sant Jordi, però els organitzadors estaven contents del ressò aconseguit. De fet, les fires en qüestió semblaven més estants propagandístics d'una fira de mostres que no pas llibreries ambulants. Al costat de les parades dels llibreters es venien cotxes, màquines de cosir, roba o ordinadors. Darrere de tot això, una associació d'amistat Catalunya-Japó en la qual es barregen importants empresaris comercials que difícilment havien sentit parlar mai de Catalunya fins ara, i persones que tenen algun interès previ per temes catalans. Un sector comercial i un sector cultural, per dir-ho així, que vol anar repetint l'experiència cada any. De moment, aquest, entre la publicitat, els gegants i la paella, al Japó hi ha qui viu de menjar regalat en festes com aquesta, s'ha aconseguit atreure l'atenció d'uns quants milers de japonesos. Para nosotros, esta festividad tiene un carácter anual. Es la primera vez que celebramos la festividad. Como ya ven, ha habido gran interés últimamente por Cataluña, por esta festividad. Pero en los años sucesivos también pensamos celebrar, pero como nosotros somos curiosos, en un día nos gusta una cosa, pero ya el día siguiente nos encanta otra cosa, entonces nos olvidamos de todo. Por lo tanto, yo o nosotros trabajaremos para que tenga un carácter anual esta festividad. A través de esta festividad espero que los japoneses, mis compañeros y amigos, conozcan más cómo es España. Hasta ahora España es un país de toros y también de flamenco, pero yo quiero que sepan mejor sobre vosotros, España y Catalunya. De què els ha vingut als japonesos això de celebrar Sant Jordi? Sobretot d'una necessitat comercial. Una empresa publicitària especialitzada en la venda d'idees va saber que a Catalunya hi havia un dia en què la gent tenia el costum de regalar-se llibres i roses. Els va semblar que les floristeries i les llibreries del Japó estarien molt interessades a introduir-hi aquest costum.
efectivament, ho estava. Són les que han posat els diners i han creat aquesta associació d'amistat que en porta l'organització. Sant Jordi és un intent de repetir amb els llibres i les roses una implantació de festes exteriors que ja va triomfar al Japó en el cas de Sant Valentí. Els fabricants de xocolatines van aconseguir introduir la festa dels enamorats i ara cada any, el 14 de febrer, venen el 40% de les xocolatines de tota la temporada. Totes regalades per les dones als homes, com correspon a la concepció japonesa d'aquesta mena de relacions. Els llibreters volen que Sant Jordi sigui el seu Sant Valentí. I volen aprofitar, a més, aquest cert enamorament puntual que hi ha ara al Japó per certes coses de Catalunya, per convertir-lo en un mecanisme eficaç de promoció. A vegades, aquesta voluntat és força expansiva. Al principi, volien que els actes comencessin amb uns quants tablaos de flamenc. D'alguna manera, aquesta iniciativa de Sant Jordi, tot i que sigui declaradament comercial, ha endevinat que hi ha una curiositat per Catalunya i vol que això ajudi a consolidar-la. En el fons, el problema és una por molt present entre la federació que agrupa 13.000 llibreries del Japó perquè els joves van abandonant progressivament la lectura, derrotada pels audiovisuals. Al Japó es fan molts llibres. Cada dia surten un centenar de títols nous. Se'n posen cada any en circulació uns 36.000. Sovint no ens caben a les llibreries. La quantitat total de vendes augmenta constantment. Però sobre el contingut dels llibres que es venen, hi ha qui critica que cada vegada els japonesos llegeixen menys lletra. Per exemple, es venen més les revistes que els llibres, i sobretot les revistes visuals, de fotografies o els còmics. Cada vegada es ven més allò que té menys lletra. そういう雑誌がどんどん増えてきて、活字の部分が少なくなってきているという問題があります。 Per molt preocupats que estiguin els llibreters, al Japó els tiratges dels llibres són importants. En les primeres edicions de coberta rígida s'arriba fàcilment als 20.000 o als 30.000 exemplars. Quan passen edicions de butxaca, els bestsellers poden arribar al 1.000.000. I és que hi ha uns índexs de lectura considerables. Es pot veure al metro, on gairebé tothom llegeix, des dels joves estudiants fins als executius que tornen de la feina. És una literatura en què venen sobretot els autors japonesos i amb relativament poques traduccions. La literatura, en definitiva, d'un país força tancat en si mateix, a vegades fins a una certa claustrofòbia. La primera festa de Sant Jordi al Japó ha estat com el certificat d'un enamorament correspost per Catalunya. És una mena d'amor a primera vista. No se sap si quan aquests nens que arrosseguen globus per la fira de Nagoya siguin directors de vendes de la Sony i la Yamaha, encara existirà el Sant Jordi's Day i aquest enamorament. Potser haurà estat la fascinació puntual del que és exòtic, potser l'existència d'alguns interessos comuns, potser alguna oculta afinitat.